Espècim ha volgut celebrar el 75è aniversari de l'entitat amb els veïns de Vallvidrera i per això ha organitzat una caminada popular. Anirem a la Puput, anem a l'Escola Naví, hem anat a la plaça del Pi, anem al centre cívic, hem fet concursos de truites de patates, hi haurà doncs, uns inflables a Vallvidrera i volem obrir el que és Espècim, la Vallvidrera, a tot el poble de Vallvidrera, perquè, bueno, perquè estiguem tots junts. No? La caminada ha començat amb un conte, el de la granota blava. Va aparèixer una granota blava! Els músics van fer! Oh! Una història que parla d'una granota que fa molts anys portava l'alegria al poble de Vallvidrera, fins que un dia va haver de fugir. Els nens, per sort i gràcies a la història, saben on han d'anar per fer-la tornar. Canta la Vallvidrera! I allà diuen que ha estat amagada, fins que al final tota la gent del poble de Vallvidrera hem anat a cridar la granota del pantà. I amb tota la il·lusió i la màgia i els nens i tota la nostra voluntat, fins que ha sortit un altre cop, després de tants anys, la granota blava del pantà de Vallvidrera. Aquest és un més dels actes que Espècim ha organitzat per celebrar els 75 anys de feina feta a favor de les persones amb discapacitat.